Gràcies a tots els assistents per aguantar fins aquí. És l'últim projecte, no és fàcil, és un munt d'informació. Ramon, Rosa, fem-ho fàcil, no? Sí, i tant. Fem-ho fàcil. Bé, em poso l'altre barret, em canvio el barret de coordinador del Hub de la Bioeconomia de Catalunya, em poso el barret de coordinador del Centre d'Innovació Digital Agroalimentari i Forestal de Catalunya, perquè el que presentem en aquest projecte és una eina digital i per tant és l'àmbit o el context perquè ho pugueu entendre bé. Aquest projecte consisteix en sistematitzar una eina de presa de decisions que va molt amb la línia del que ens ha explicat el Santi abans en la seva intervenció. Fèiem la broma amb el Santi que quan ell ha explicat com abans de tenir la responsabilitat que té ara com a president de l'energètica va construir aquella base de dades d'aquelles parcel·les que són bones o òptimes per a la producció d'energia solar fotovoltaica i d'energia eòlica. A mi em va tocar fer una feina similar amb l'avaluació de l'aptitud agronòmica de les parcel·les per a la producció de determinats cultius. Vam analitzar 50 cultius amb 16 escenaris diferents de variables climàtiques. El que preteníem aquí era no només avaluar l'aptitud a la situació actual, fent això que comentava molt el Santi abans, de creuar capes d'informació públicament disponible, en el nostre cas, sinó també de veure com la pujada del règim de temperatures o la disminució de la precipitació podia acabar afectant amb aquesta aptitud agronòmica. En aquest cas era una base de dades pensada per facilitar la presa de decisions a diferents escales envers a la producció primària, directament a la producció vegetal. El que fèiem era construir un model, un prototip, deixeu-me explicar-vos també amb una mica d'ànim de provocació en aquell moment, perquè evidentment quan tu fas un càlcul d'una aptitud primer has de desenvolupar una metodologia que no està estandarditzada, per tant has d'assumir moltes coses, però al final el que dèiem era que si teníem tanta informació disponible havíem de ser capaços d'aprofitar-la de manera molt pràctica i a més amb aquests diferents nivells d'agregació. Tot això va acabar amb una publicació d'aquell primer experiment, creuant aquestes bases de dades i en les quals l'anàlisi inicialment es feia a nivell de recinte SICPAC, per tant amb aquests 700 i pico mil que comentàveu vosaltres abans, que vau fer servir també, i després teníem uns agregadors a nivell de municipi i comarca, perquè l'estructura, l'escala de presa de decisions es pogués anar agregant en funció de què era més bo o menys bo en funció de com evolucionés el clima per a la producció de determinats cultius. I aquestes eren dos de les tres bases de dades que teníem sobre la taula, que es van gestionar amb uns projectes que després el Ramon us comentarà amb una mica més de detall. La tercera base de dades, la tercera tipologia de base de dades era la que explicava la Nàdia a la presentació del primer projecte aquest matí, aquesta base de dades de biorecursos. Vam posar molts esforços a quantificar i caracteritzar mínimament aquests biorecursos per facilitar aquesta presa de decisions. Quan teníem tot això fet i estava posat a disposició pública d'una manera difícil de consumir, és a dir, si entreu a la web del Patronat de Promoció Econòmica de la Diputació, aneu a l'apartat de projectes europeus i aneu a l'apartat d'aquests dos projectes europeus que són el Green and Circular i l'AgroBioFood, trobareu els informes resultants, però consumir una base de dades que, en el cas de la que jo conec bé, que és la d'Espais Agraris, són unes 70 gigas d'informació en format PDF, us podeu imaginar que és una mica dur. És a dir, treure qualsevol conclusió d'allí és una mica difícil. Quin és l'àmbit o el detonant de pensar en aquest projecte d'innovació transformativa com a eina de presa de decisions? Aquestes tres bases de dades són tres fotografies que pretenen anar una mica més enllà i facilitar una presa de decisions, però al final no deixen d'estar construïdes amb eines d'anàlisi que són molt manuals, molt agafant totes les dades, pensant molt bé com desenvolupar la metodologia i aplicant-la en un moment determinat. Però les eines que tenim avui dia i que després la Rosa hi farà una mica de referència amb algunes pinzellades que en aquest cas la Universitat de Lleida està aplicant amb alguns dels projectes que impulsa, permeten anar molt més enllà. Permeten anar molt més enllà des del punt de vista de la construcció d'aquesta eina. És a dir, tenim molts mecanismes que ens permeten automatitzar el procés d'adquisició de les dades, treballar-les d'una forma molt més eficient i tècnicament molt més correcta i posar-les a disposició de qui les vulgui fer servir per prendre decisions, però clar, això és un projecte d'innovació transformativa i aquí hi ha una part necessària d'inversió que ha de tenir un retorn.
No sé si us ho heu estat preguntant al llarg del dia, però amb els 9 projectes que presentem avui, aquest retorn econòmic per qui inverteixi, en alguns casos és més clar, en d'altres costa una mica més de veure. I, com us deia abans, el detonant per llançar aquesta eina o l'evolució prevista d'aquesta eina com a projecte d'innovació transformativa va ser precisament la demanda, en aquest cas de 2 empreses, interessades en fer córrer aquests models que havíem posat en funcionament per construir aquesta eina, però amb dades de partida que són propietat pròpia privada de la pròpia empresa. Són 2 empreses dedicades a la producció primària i són 2 empreses, en aquest cas, bastant grans, que tenen departaments d'innovació grans i que, per tant, tenen moltes dades en propietat. I el valor aquí, a més de ser en les dades que eren propietat de cadascuna d'aquestes empreses, era amb l'eina en si, i per tant aquí li vam veure una viabilitat. Per tant, aquest projecte es planteja amb 2 vessants d'utilització. Hi ha una vessant d'utilització pública, d'interès públic, construït en base a dades que siguin d'accés públic, que en tenim moltes i molt bones, i els que hem tingut la sort de dedicar-nos, com dèiem abans de Santi, quan treballàvem, ara ens toca gestionar, abans treballàvem i fèiem les coses físicament, els que hem tingut la sort de dedicar-nos a fer això amb altres indrets del món, perquè el que hem fet aquí ha cridat l'atenció i ens ho han demanat, treballar fora de Catalunya amb gestió de dades a vegades és molt dur. A vegades és molt dur. Aquí estem molt mal acostumats. Tenim sèries molt llargues, de moltíssima qualitat, i posades a disposició pública de manera pràcticament instantània. Per tant, es pot fer moltes coses amb aquesta informació. Des del nostre punt de vista de l'interès de suport en aquestes cadenes de valor i en aquests sectors econòmics que són prioritaris per les terres de Lleida, Pirineu i Aran, el que hem de fer és veure com les podem conjugar perquè les nostres empreses puguin prendre decisions més ràpidament. I hem picat una mica de pedra per arribar fins aquí. Ramon, explica'ns una mica quin ha estat el rol del Patronat de Promoció Econòmica i de la Diputació en aquesta construcció. Bé, la primera de totes ja també són les 4 de la tarda, una mica per treure-li ferro al tema. Jo és la segona vegada que estic aquí i d'alguna forma no deixo de ser la veu dels companys de l'Oficina Tècnica de Transformació, una mica també la veu del Patronat de Promoció Econòmica i també quan d'allò que no en sabem, perquè no en sabem de tot, doncs anem a contractar els professionals millors en la matèria per tal de tenir d'alguna forma aquest coneixement de cara al territori. Per tenir aquestes dades que mencionava la Rosa en la presentació anterior, però que realment són tan importants, perquè aquesta necessitat de disposar dades per prendre decisions és molt important, però també a l'hora de crear relat associat als avantatges d'aquesta triple transformació, aquesta triple transició que impulsa l'agenda, la transició energètica, la transició agroalimentària i també la transició industrial, que ja va ser identificada al principi de tot i que d'alguna forma la Teresa, quan ha explicat aquest matí una mica l'evolució de l'agenda, ja us ho ha comentat. Com deia el Víctor, des de l'any 2019, la Diputació va tenir l'oportunitat d'accedir a uns fons que inicialment eren europeus per cobrir alguna de les primeres necessitats identificades en tot aquest procés de transformació. I vam articular 3 PECs, el PEC Green and Circular, l'Agrobiofood i vam participar en el PEC Biomarkets donant cobertura d'aquesta forma a tota la demarcació de Lleida. Els 2 primers eren més de la part de la plana i el Biomarkets de la part del nord de la demarcació. I d'alguna forma, a través d'aquests 3 projectes, vam poder dur a terme tot un seguit d'actuacions, moltes d'elles encaminades a generar aquest coneixement, aquestes dades que no existia en relació al potencial dels nostres recursos endògens, d'allò que tenim de forma natural al nostre territori en relació a la transició ecològica. D'alguna forma, per enumerar què és el que vam aconseguir amb cadascun d'aquests PECs. Doncs primer que tot, amb el PEC Green and Circular vam aconseguir quantificar el potencial de generació eòlica i fotovoltaica en parcel·les òptimes de sòl no urbanitzable de tota la demarcació, és a dir, en parcel·les subjectes a uns criteris més restrictius que la pròpia norma vigent en aquell instant, en aquell moment. D'altra banda, després amb el Green and Circular també i amb el Biomarkets vam quantificar, geolocalitzar, caracteritzar químicament els recursos biològics renovables disponibles en el conjunt de tota la demarcació de Lleida, excedentaris de la producció agrícola, ramadera, agroindustrial i forestal. 2. I en tercer lloc,
a través del PEC AgroBiofood i també amb el Biomarkets, vam analitzar la capacitat agronòmica de les parcel·les cultivables de tota la demarcació i com es veuria afectada la seva aptitud per determinats cultius d'acord amb els impactes del canvi climàtic que estem patint. També, amb aquests dos mateixos projectes, AgroBiofood i Biomarkets, vam quantificar i qualificar els serveis ecosistèmics del conjunt de la demarcació. Totes aquestes dades estan disponibles, com molt bé deia el Víctor, a la web del Patronat de Promoció Econòmica, a promocioeconòmica.cat. Amb aquestes bases de dades articulades vam poder arribar, a través d'aquests projectes que al final tenen un pressupost limitat i un temps també limitat, un prototip de programari que permetés posar-les en valor. Però és evident que la importància d'aquestes dades i la forma en què puguin ser utilitzades és clau per al desenvolupament de la bioindustrialització, de la transició energètica i de la sostenibilitat de la producció agroalimentària. El format en què es planteja aquest programari, aquesta infraestructura, amb dos nivells operatius, un model més general, d'accés obert, i models personalitzats sota demanda basats en dades de propietat privada, a nosaltres, en tant que Diputació, en tant que territori, ens interessa molt, donat que pot potenciar, per exemple, que els ajuntaments tinguin dades per prendre decisions relatives a les inversions públiques en generació renovable, de la mà de l'energètica, per exemple, com contempla el projecte Energy Hub Cat, o bé en relació a la preservació dels serveis ecosistèmics i la minimització dels riscos del canvi climàtic. Tot això, en definitiva, ha estat el treball que hem estat duent a terme des del Patronat al llarg d'aquests anys. No és poca cosa. I per explicar més des de la vessant tècnica algunes eines, la Universitat de Lleida està treballant en el marc d'alguns projectes específicament orientats a sectors com els que estem comentant avui, que són prioritaris per les nostres cadenes de valor i per l'economia del nostre territori. A més, en alguns casos, desenvolupant ja directament pilots d'aplicació de certs conceptes que van orientats d'una banda a fer evolucionar la pròpia tecnologia cap a aquest tipus d'utilització i d'explotació, cosa que per arribar a tenir eines que proveeixin un retorn econòmic és absolutament imprescindible, però després també per dotar de mecanismes de seguretat a qui retingui la propietat de les dades. Tots som conscients que un dels problemes principals que té l'articulació d'aquest tipus de mecanismes és que si les bases de dades es construeixen des de la vessant pública, com jo he explicat anteriorment, la viabilitat tècnica dels projectes és una, si els projectes necessiten incloure bases de dades de propietat privada, dades de propietat de les pròpies empreses, la cosa es complica i molt. La universitat ja està treballant molt, està fent molts avenços i, com dèiem, en alguns casos d'aplicació directament dins del propi sector agroalimentari. Rosa, ens pots ficar algun exemple? Vinga, moltes gràcies. Jo soc més breu, o sigui, us envejo molt la capacitat que teniu d'oratòria, jo vaig una mica més així directa. Fixeu-vos que he parlat de les dades i és tota l'estona el que ho esteu escoltant, que són molt importants. En recerca, que sempre ens omplim la boca a la universitat que fem recerca i pensem que és molt important fer-la, però sempre orientada a les empreses. Llavors, com ho hem fet? Què ens vam adonar? Que aquestes dades, ja sabeu que hi ha moltes iniciatives, sobretot des del govern o oficines governamentals, de tot el que és l'open data. Clar, dades obertes estan superbé, però el problema és que quan tu te'n vas a una empresa, el primer que et diuen és que el valor està en les dades i que això no s'ha de donar ni molt menys gratuïtament. I això va ser el que ens va fer avançar en idear un sistema on les persones, corporacions, del món agroalimentari, escollien com volien tenir aquest control de les dades. I quan diem el control absolut. És a dir, hem desenvolupat un sistema on un no es pot escapar, no pot copiar dades, etc. És a dir, és agafar tota la recerca i aplicar-la directament a la necessitat d'un sector que pensem que és molt important a Lleida. Llavors, tot això que us estic dient és això que teniu en demostrador d'espacios de datos agroalimentaris, etc. Per què? Perquè ara no parlem del concepte d'open data, sinó que
per nosaltres són els data spaces, que són els espacios de datos que podeu ver. On està la diferència? La diferència justament està en la governança, és a dir, que és justament el que us estava explicant abans. Aquí som nosaltres, i quan diem nosaltres som tots els que participem de la plataforma, els que escollim com ho rentabilitzem. Llavors, hem desenvolupat també la part econòmica, que això normalment no es fan en els prototips, perquè, clar, nosaltres informàtics pensem en fer coses que funcionin, però no en la part econòmica. I també hem afegit la part econòmica. És per això que tenim al final un demostrador. Aquest és el darrer projecte que ens han donat, que és justament per avançar, encara el tenim ja fet, però el volem dotar de encara més detalls, i és l'Agroespai. Però sí que és important que veieu tota la part, des del 2020 fins al 2027, una mica les lleis, perquè veieu que justament és una cosa que s'està fent ara, és a dir, aquestes construccions dels data spaces s'està fent ara, són pioners, vull dir, ningú cap, i no és perquè no soc de les de donar-se molta importància, però us asseguro que són pioners en això, en Europa. Justament aquí el que tenim, l'Agri Data Space i el projecte que us he parlat abans, del AgroFood, estem desenvolupant en Europa i estem mostrant les coses que estem fent aquí perquè també es puguin utilitzar. I el meu company, Roberto García, no sé si el coneixeu, m'ha dit encara, m'ha dit, i digueu, ho diré, veieu que posa productes i serveis i els kits de dades. Tothom que vulgui participar en això, que ens ho faci saber, perquè hi ha espai per a tots, si en voleu participar com a empreses. Vull dir, nosaltres el que volem és, igual que heu vist, el del microscopi, estem treballant amb moltes empreses justament per veure quines funcionalitats n'hi ha, els hi podem ajudar. I nosaltres estem treballant en la part aquesta que veieu de plataformes de demostradors. És que està una mica desplaçada, la fletxa és de kits i el rectangle és els demostradors on nosaltres treballem. Vull dir que fem recerca aplicada, fem recerca puntera i és important que si algú està interessat en això que ens ho faci saber. Moltes gràcies. Gràcies, Rosa. Jo el que també veig és la capacitat de síntesi, que a mi a vegades m'aniria molt bé. No ho crec. Insisteixo, si teniu oportunitat i teniu curiositat per aquests temes, entreu a veure el que ha desenvolupat la Universitat a l'AgriData Space, perquè és explorable, és utilitzable i és una demostració molt bona de com pensem que haurien de funcionar aquest tipus de sistemes perquè realment les empreses hi puguin entrar sense por de perdre el control sobre la gestió de les seves pròpies dades. Molt bé, gràcies a tots per aguantar fins aquí. Aquest és l'últim projecte, continuarem treballant-hi. Xavier, no ens hem passat? No, per magnífic, un minut encara tindríeu, però no us el dono perquè d'aquesta manera, moltes gràcies als ponents. Molt bé, gràcies.